Els hàbits són, això també ho ha comentat l'Anna, sobretot els més petits, necessita fer un vol abans, un got de llet, cantar una cançó, un conte, unes pessigolles al cap, sempre ho expliquem perquè el seu fill ho necessitava a l'esquena i deia, anar, repito, i si no feia les pessigolles no dormia. És que ja tinc totes les pessigolles, la del puré, la de... Sí, també. No sirven d'ejemplos todos, Molt bé, els estats d'ànim, no? I ja dèiem que comencem a treballar el tema d'intel·ligència emocional, però és una que a casa nostra, jo la 2000 i Macedònia, s'ha treballat sempre, no? Els estats d'ànim. Saber reconèixer com a professionals, els monitors, el Dani, les fruites, en quin moment del dia està aquell nen, si està content, si té alguna necessitat, si té alguna pena per dins, si hi ha alguna cosa que no hem vist i hem de treballar. És molt important, no? Saber com estan els vostres fills, per poder demanar-li a ells que estiguin com han d'estar les activitats. Per tant, és una que durant tot el dia ens anem fixant, quan fem els descansos i dinem, com està el grup de petits? Mira, doncs tenim el Joan avui que ha tingut una miqueta de manitis, va, doncs anem a treballar-ho i a reforçar-ho. Anem a les fruites i que puguin xerrar una miqueta amb ell. És una que de veritat ho tenim molt present perquè ens ajuda a la nostra feina. No ho fem perquè ens agrada estar de moda, no, perquè ens ajuda a la nostra feina. No? És una connexió entre el participant, no? El jove, l'infant, amb nosaltres. Per tant, que això estigueu tranquils que de veritat. És com l'Anna ho deia, no? A vegades veiem una foto, tirem 1.500 fotos, i veiem una foto que estan nens, i surt el meu nen així. Ja està, mi niño se lo está pasando mal, aquestes colònies. Ja segur perquè anava gaire i ja m'he eixat la cara així, no? I truqueu superpreocupats. I farem un selfie i us enviarem. Mama, estic bé, m'estic passant bé. Vale? Però compteu que hi ha moltes fotos, mireu totes les fotos. És que em passa cada any. És que és una foto de la meva nena o el meu nen que crec que no està passant bé. És el peor de todo. Vale? Aniversaris. En aquesta edat, perquè després passen els anys i piensas, no quiero cumplir. No, però en aquesta edat, bueno, que quan passen els 30 i encara no tens fills ni res, penses, quanto me queda. Però ja ho tenim fet, ja tenim els nanos. Els aniversaris són molt importants per aquesta edat. I algun any, mira que fem llistes, Excel, repassem tot, però se'ns pot passar que no ens donem compte que hi ha un aniversari. Marqueu a la fitxa. Mentre estigui a les colònies hi ha el seu aniversari, el dia 24 de juliol, perquè farem algun petit detall, no serà gran dia i estarà tot el dia que és el seu aniversari, però potser al vespre traiem un trosset de pastís que ens donem més a la casa, cantem una cançó amb les fruites i fem el seu moment especial. Sí? Per tant, remarqueu, si fa l'aniversari, si ens voleu portar que ha passat algun any, alguna cosa per donar-hi, doncs el pastís, ens heu de dir, mira, portem pastís o unes xutxes, que no us talleu, que és un dia molt important quan som petits, els aniversaris són sagrats. Piscina. És un tema que sempre expliquem. La piscina ja sabeu que és un tema a vegades que ens dona por, que hi ha antecedents. Nosaltres tenim la sort que a la piscina ens aprenem molt seriosament, només estem nosaltres, no són piscines públiques, portem un socorrista, que ja va estar l'any passat, que és el Carles, és un dels monitors que tenim aquí. A més, anem per grups i és una piscina dinamitzada. Els que sou repetidors, heu vist vídeos, fotos, fem activitats, fem aquagym, fem remolinos, cantem. I és una piscina on hi ha monitors dins, monitors fora, socorrista i el director de les colònies, que és el primer que està allà sempre controlant. Per tant, jo sempre dic que, igual com el rocòdrom, que és una activitat de risc, en principi, aquestes activitats, per mi, són més segures que jugar a futbol a la pista, perquè estem, sempre que estiguin controlades, estem controlant nosaltres, en tot moment el que passa, què fem, qui entra a l'aigua, qui surt, no? Juguem a futbol en una pista de terra, la pelota i a patades, cau i sobre el cap. Per tant, són activitats que, si es fan bé, han de ser activitats segures, divertides i sobretot una activitat d'estiu, que és una activitat que agrada moltíssim. I ens ho prenem molt seriós per això, perquè volem que ho gaudeixin. És que és la piscina, és estiu, aigua, calor. Per tant, que estigueu tranquils i confieu en nosaltres. Medicaments i urgències, és el que heu comentat ja el tema medicaments. Urgències, tenim el CAP, tenim l'hospital, sempre intentem trucar i que ens vinguin a buscar. Que s'ha torçat el turmell, ens li ha aixecat d'ungla, llavors com tenim el vostre permís, cotxe, cadireta i baixem el CAP. Si és alguna més urgent, truquem i que ens vinguin a buscar, que sempre és el més ràpid. Seria el funcionament que tenim, el protocol que tenim marcat. Que ens vinguin a buscar, si se'l veieu, baixem, i si hem de vegades baixem el CAP i ens enviem a l'hospital. Tot això sempre amb comunicació. Sempre que hem de fer alguna cosa, truquem. I ho fem molt sol perquè no us espanteu. Hola, mama de la Joana. Ai, de les colònies, què passa? Tranquil·la, tot bé. Que tenim el de patxa, una mica de diarrea i que baixem el CAP, que ho sàpiga. Quan sortim del CAP i sabem que s'ha dit el metge, tornem a trucar. Intentem que hi hagi molta comunicació. Sobretot perquè estigueu tranquils i tranquil·les. Fotografies, ja ho hem dit, 1.500 fotografies.
Es farà ja no sé si és un Picasa, un Drive, com van passant els anys i surten aplicacions noves, ara no hi ha gaire. Farem un enllaç on cada dia penjaran les fotos aquí, a la internet anava bé. Aquí funciona l'internet. I habitualment cada dia es van penjant totes les fotos. Aconsellem que quan veieu la foto del vostre fill o filla us la descarregueu, perquè si no, al final no les trobareu, vull dir que, perquè n'hi ha tantes que cada dia quan les veieu, descarregueu les vostres i així mica en mica aneu fent, us aconsellem perquè... Per tant, això ajuda al seguiment de les colònies, és una manera de veure directament, hi ha vídeos, també són fotos i vídeos, de què estem fent cada dia, no? I això ens ajuda que tampoc ens truqueu al despatx com va, què estan fent, i us diran, seguiu les redes socials. Bueno, les redes socials són fotos de grup que no reconeixen cares, que potser pengem un al dia de avui toca coreografia, no? I potser se'n veu a mi al Dani i les nenes al fons. Però amb les fotos que us enviem, de veritat, podeu seguir el dia a dia, de matí a nit, del que està passant aquí a Cal Petit. Per tant, intentem, penseu que el que diu l'Anna, mentre jo estigui atenent el telèfon, no podem estar per les vostres nenes, no? Que si és necessari, per això estem, perquè ja ho diem que ens encanta la comunicació i si és directe, millor. Que aquí ve el tema de trucades, que ja ho he comentat, que de vegades ja ho tens a dins i et va sortint. Molt bé, les activitats. Antigament posàvem el quadre, la reia d'activitats de petits, mitjans i grans, que si no es veia. I què passava? Que molts cops els papes ja expliquen abans, en 2 mesos abans, què fan els vostres fills i filles. Llavors el que us expliquem és una miqueta com funcionem i el sistema d'activitats, la metodologia i quines activitats tenim. Al matí artístic li deixaré al Dani que ho expliqui, que ja ho explicarà millor que jo, segurament, que és el que fem cada matí. Sí, bueno, al matí fem amb els grups aquests de cant que hem repartit els divendres i el diumenge al vespre, comencem a treballar el dilluns al matí. El matí té 3 parts, és a dir, fem una part que és la de cant, que la fan amb les noies sempre acompanyades de monitors, que preparen una cançó, trien la cançó i un cop triada se'ls dona un paper amb la lletra, parlem de la lletra, l'expliquem, què diu, què no diu, si hi ha alguna cosa que no entenen, tot això, mirem que tothom se la sàpiga, hi ha molta gent que no se la sap, aleshores l'ensenyem, vull dir que... Això també, que no vinguin amb la idea de vull cantar aquella cançó, perquè a vegades no passa això, és entre les 5 nenes i el criteri de la fruita hem de decidir si la poden cantar, si no, si és molt difícil, si no ho és. I això ho fan aquest primer dilluns. Hi ha grups que van superràpid i hi ha grups que tarden una miqueta més, no? Però hi ha els que van superràpid i al mateix dilluns ja comencen a muntar i comencen a treballar amb això. Després té una altra part de coreografia, de dansa, moviment, que és un divertiment, que ho fem per ballar, per passar l'estona, i això ho fa l'Ainoa, i l'últim dia us vam ensenyar la coreografia que han fet, que és molt divertit, i s'ho passen molt bé. I intentem que el matí sigui disciplinat, tot el que són les arts intentem que siguin disciplinades, i potser jo fent la classe estic seriós, les fruites al matí estan més serioses que a la tarda, també, o que al migdia la professora de dansa també se li demana que no faci de monitora de colònia, sinó que faci de professora de dansa i estigui més sèria. Intentem que hi hagi aquesta disciplina i elles són fantàstiques, els nens i les nenes, perquè ho entenen, ho respecten i és fantàstic. Ens parlem diferent al matí que a la tarda i està molt bé. Hi ha aquesta part de coreografia de dansa i després hi ha la part que fan amb mi, que a vegades n'hi diem teatre, però no fem teatre, fem comunicació. Parlem de la presència escènica, parlem de com està dalt de l'escenari, parlem de què no podem fer, si no donar l'esqueta o no, els perfils. Una setmana tampoc tenim temps de fer gaires coses més, però sí que penso que és molt interessant perquè donem una sèrie de premisses i constantment fem paral·lelismes amb coses que els hi poden passar a l'escola. Per tant, són importants no només de cara al concert que farem el diumenge, el dissabte, sinó també de cara a si la mestra a l'escola em diu alguna cosa i he de parlar en veu alta davant de tothom, si em fa vergonya, com he de col·locar tot això. Fem comunicació. I penso que és interessant. I aquest és el matí. Hi ha un dia que ens ajuntem tots, que acostuma a ser el dijous, i pugem aquí i cada grup de 5 ensenya el que farà el dissabte a la resta dels camp-roquers i camp-roqueres, i és molt maco perquè després ens critiquem mútuament i després amb off, a fora, doncs ens felicitem, no? Si la cosa no en té i tot això. I el divendres és el dia que ja acabem de perfilar-ho tot una mica. A partir del dimecres, per això a la tarda, les nenes ja busquen espais i se van assajar soles pels racons i quan no les trobem és perquè estan en un lloc assajant, en un altre, s'ensenyen mútuament i és molt divertit, vull dir que està molt bé. Des del matí.
Molt bé. M'ha encantat el que deia el Dani, perquè part de l'èxit d'aquestes colònies és aquesta barreja, no? La disciplina artística, aquesta serietat a l'hora d'assajar, i després la diversió que continua amb la tarda i la nit, no? A les tardes, què ens trobarem? Gincames, piscina, tenim un circuit d'arbres aquí, farem una excursió molt petiteta, perquè fa calor, molt petiteta, que va, tenim un riuet aquí molt xulo també, dinàmiques, tallers, no? És el moment de tarda, és molt xulo. No us preocupeu, els moments que fa més sol, fem activitats més tranquil·letes com els tallers, estem a l'ombra i quan puguem fer més acció anem pujant. El tema de les nits és brutal, és un moment d'animació, de fer teatre, de màgia pels més petits, de buscar, d'intriga, no? Realment les fotos que tenim aquí són fotos de totes les cares que hem fet al Camp Roc, La festa de la Cloenda, no? Cada any anem canviant una mica la temàtica. Fa un parell d'anys vam fer una festa eivissenca que anaven tots de blanc, amb flors, aquí va ser aquí, que va ser molt xula. L'any passat era de disfresses, no? Que portaven disfresses de casa els vostres fills i filles. Per tant, no us volem explicar molt, rebreu com a última informació dels programes i els passarem, però ara, què podeu explicar? Us he dit que farem gincames, no podeu explicar. Perquè sempre hi ha sorpreses, i és el que deia, que algun dia... Pues jo sé que aquest any farem un calor d'espuma. I com ho saps? És que m'ha dit la mama. Que maca la mama. El primer any, clar que algú venia amb el programa. Sí, la nena no? I anava dient, mira, avui ens toca no sé què. De fet ens va bé, perquè hi ha activitats que canvien, no? Si volem fer l'excursió avui, i avui hi ha una tempesta d'estiu, la farem demà, no? Per tant, seran activitats molt divertides, matí disciplinari artístic, tarda, jocs i lleure, i nit a imatge i animació. Animació, algun any ens han fet teatre, fem un joc de rol que tots creem un personatge i hem de jugar amb el nostre personatge. El Cluedo, no sé si els sona, no? Pues, jocs semblants així. Els més petits, el llibre amb un conte màgic de llums, anem a mirar les estrelles, anem a fer cançons també mirar les estrelles. Són activitats molt xules, no? I és una manera, crec que és una metodologia de dia que comences, no? Pues amb energia, força, amb la disciplina, a la tarda es deixo una miqueta i m'ho passo bé, i a la nit ja és, ai, que bonito és tot, no? I ens ha funcionat, i crec que és molt xulo. Molt bé. No ho veig. Val. Bueno, ja hem arribat doncs ja al dissabte al dematí. El dissabte al dematí, prèviament el divendres a la tarda, ja vespre abans de la festa, ja es preparen la motxilla, ja s'ho deixen tot preparat, ja es deixen la roba a punt pel dissabte i esmorzen ràpid i marxem cap a Agramunt. Aquest any anirem a Agramunt a fer el concert. Baixaran amb 2 torns, tenim un autocar que fa 2 viatges i baixem allà. Vosaltres, el concert és a les 12, normalment els papes i mames arriben molt d'hora, però bueno, ja està bé, no s'entra a dintre fins a 2:15, entre 2 i 3:15, perquè de mentre elles, doncs, hi ha els músics que fan les proves de so, després els Macedònia, després les nenes que arriben també va molt bé perquè prenen la consciència d'on estan, de l'escenari, vull dir, estan veient com assagen les Macedònia i va bé per estar. I després, a partir d'aquí, doncs ja comença el concert. Sí que us demanem ajuda en que aquell dia la vostra retrobament amb els nens sigui després del concert, no abans. Abans, clar, ells han d'estar concentrades amb el seu grup de cant, i per tant els veureu, podreu fer petons a distància, abraçades a distància, però us demanem que no feu una entrada molt forta perquè si no també tot es desmarxa una mica. I a partir d'aquí llavors ja a les 12 puntualment doncs comença el concert. Intentem que sigui un concert realment que sigui dinàmic, vull dir que no és un festival de final de curs, que tots hem anat a vegades a festivals molt ben muntats i molt macos, també, però també hem anat a festivals feixucs, que és un darrere l'altre i tal. Intentem que no sigui així, no sé quanta gent serà, però vull dir que cantarem unes 17 o 8 cançons, que és el que acostumem a fer amb un concert normal, que dura 1 hora i 10, per tant durarà això, 1 hora i 10, 1 hora i quart, aquest festival, perquè anem per feina, és un darrere l'altre. És molt complicat el que fan realment, perquè jo que treballo al teatre i treballem comunicació, quan parles amb els nens i les nenes, amb els nois i les noies que pugen dalt de l'escenari, no n'hi ha prou amb aprendre a fer teatre, o no n'hi ha prou amb aprendre a tocar
un instrument. Jo tinc una filla que li encanta tocar un instrument però no suporta pujar a l'escenari, saps? I a vegades sembla que vulgui deixar l'instrument perquè tot l'entorn sembla que l'obliga que si toques un instrument has de pujar a l'escenari a ensenyar-ho a tothom. I estem allà lluitant de no cal, si vols tocar no cal, no? Aleshores, per què? Perquè pujar a l'escenari comporta moltes coses. Perquè tots tenim complexes, tots tenim pors, tots tenim ansietats, tots tenim manies, no? Des de grans fins a petits, no? Per tant, no només t'aprens la cançó, puges i la fas, no? T'aprens la cançó, puges, la fas i et miren 800, 900, 1.000 ulls, no? I això es nota i això pesa. Per tant, tot això intentem treballar-ho. Per això que deia l'Anna, això és important. Quan arribeu veureu els vostres nens, està bé, pum, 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 però a vegades hi ha aquestes abraçades on ens deixem anar que pot fer que destensin. No, hem d'estar tensos i descansar-nos després de l'actuació, perquè hi ha d'haver tensió, hi ha d'haver una miqueta de nervis, hi ha d'haver tot això, per controlar tot això. Pujaran a l'escenari i els veureu cantar i us semblarà que només canten, no faran 1.000 coses. Han d'estar pendents de mil coses, no? Dels músics tocaran per primer cop en directe amb una banda que fins ara hauran sentit amb un reproductor, i allà estem en directe. Sona diferent, vulguis o no, i sentiran el so diferent, sona molt més bé el disco. No? I de cop diran, això no acaba, però clar, han de seguir aquí, no? Per tant, totes aquestes coses que treballarem a la classe de comunicació aquí s'han d'aplicar, no? S'han d'aplicar i les veurem, no? El concert serà molt bé, serà molt divertit, serà molt maco, i bueno, ja ho veureu, els que ja ho heu viscut ja sabeu de què va, i els que no direu, uah, que guai, només per això ha valgut la pena. Perdona, que si fan un teatre? Una mena de pavelló... Sí, bueno, potser ens fan un canvi a una sala, però encara no ho tenim. Hem d'acabar de lligar. L'any passat, fa 2 anys, vam estar aquí vam anar a Pons per fer-ho amb una mena de teatre. També parlem a veure l'Ajuntament que ens fa... Depèn del govern que hi ha. Depèn de qui hi hagi, que diuen que si un lloc amb un altre s'ho posen més fàcil o no. Que diuen que sí, i tant, que us ho pagueu tot. O us deixem l'estar, no? Vull dir que estem amb aquestes coses d'intentar evitar el màxim de costos, no? I que estiguem còmodes i amples, perquè al mateix lloc que fem el concert dinem, no? Que és el mateix lloc, no ens hem de moure. Aquest any és el que ens estan mirant, perquè el pavelló fa molta calor, que és allà on hi ha, ens estan mirant a veure com ens ho arreglen, perquè estiguem el més còmodes possibles, tant pel concert com pel dinar. I encara és agramunt, però encara estem acabant de tancar tot això, prèviament abans ja ho tindreu tot, És que ara, a més, els ajuntaments, amb el tema de les eleccions, tot va molt lent, i fa dies que estem... però bueno. De fet, parlant del dinar, veiem que és una molt xulo, no? Després de totes les estades, les colònies que heu vingut, un pedaç de concert, acabem tots en família, les nenes, les fruites, els monitors, la gent de despatx, els pares, venen àvies, cosines, germanes, i fem un dinar tots junts de germano, i és preciós aquell moment. Perquè realment és el vostre moment per anar a preguntar als monitors com ha anat, què tal la meva filla, no sé què, i us podrem explicar la primera mà, perquè us direm qui són els monitors que han estat tan petits, tan grans o mitjans, que tindran un altre nom, seran noms de cançons segurament de Macedònia. Però important, cal inscripció prèvia i per apuntar-se al dinar. Sí, que de vegades arribem a última hora i penseu que és un càtering, que hem contractat per tantes places, sempre d'última hora 1 o 2 pot entrar, però si passa que tothom ho deixa per última hora, no tenim números per saber com va el dinar. Amb el tema d'aquest del dinar, tampoc no volem que ningú no es quedi amb nosaltres pel tema del pagament del dinar, per motius econòmics. Llavors, també, si algú vol portar-se el dinar a Carmanyola, no hi ha cap problema. Normalment, habitualment, sempre hi ha una taula amb dinar amb gent que es dina amb la Carmanyola, vull dir que sense cap mena de problema. Això cada família escull. Les vostres fills i filles, ells sí que ja tenen el dinar. Amb les colònies ja inclou aquest dinar d'aquest dia, Vull dir que això sí que ells ja ho tenen, i les grans normalment dinen sense els pares, ja de cada família, i els més petits habitualment sí que dinen més amb els pares. Però sigui en dinar de càtering o en dinar de Carmanyola, podeu fer-ho tranquil·lament d'una manera o d'una altra. Molt bé, Dani, em sembla que 2, 3 surt i comença l'acció, a veure. Go,
visual de veure, no? Tot el que explicava el Dani, aquesta tensió, aquella nena llegint la lletra... No? Sí, segur que els vostres fills i filles s'han mirat tots els vídeos de YouTube que hi ha dels concerts dels altres anys i això, vull dir que... Bé, doncs al principi nosaltres creiem que us hem explicat tot. Si teniu dubtes, consultes aquí o després durant l'ara que ens han preparat una mica de berenar i això, doncs ens ho voleu demanar, o després per telèfon, per mail, el que se us acudeixi. El que heu de venir és tranquils. Va? Heu de portar els vostres fills i filles tranquils, per tant totes les preguntes que acabin. La meva pregunta, la meva filla, per exemple, la cribilla amb els mosquits. Li puc donar com es diu allò? Sí. L'Hipervig o sí. directament amb ella, no? Sí, No cal això donar-los. Sí, no, aquestes coses sí. Sobretot si porten medicament. Cortisol. Sí, coses que puguin fer reaccions al·lèrgiques a altres, perquè ara sobretot ens trobem moltes al·lèrgies. Cada grup habitualment hi ha molts tipus d'al·lèrgies, llavors com menys coses puguin... Jo, per exemple, quan se li infla molt, li poso cortisona per voluntat pròpia, però clar, no he anat al metge. No, bueno, però llavors ens ho dones tu, Sempre perquè la cortisona ens la dones i llavors tu mateixa ens apuntes, mira, doncs tu poso 4 i ja està. Us autoritzo a subministrar aquest pallot de canvi a la meva filla. Ja està. Sí, hi ha coses que... És com el dels medicaments, que també tot el que és d'alcis... Ai, sí. Ara ja no els dono, ja no recordo. Piretal. I, bueno, el que digui els ibuprofenes, tot això. Nosaltres tenim una farmaciola bàsica, que de fet en el full d'autorització, no sé si heu fet, ja posava que no cal que porteu tot això, si no ens trobàvem amb 10 pots de dalsi, 10 de... I llavors al final ho comprem nosaltres i vosaltres ens poseu la dosi i el que habitualment els doneu. I llavors ja els hi donem nosaltres. Si és una cosa específica que voleu, d'homeopatia o del que sigui, ho porteu. Però si són aquells medicaments que ja us posa, aquests ja els tenim nosaltres. Torno a insistir, tot i que tinguem una autorització, jo sempre trucaré. Mira, estem a 37 de febre i li donem una miqueta de l'àlsia abans de baixar el cap per si és pel canvi, les emocions i tot. Sí, perfecte, ja tinc l'autorització, però torno a trucar i m'ho confirmes per telèfon. Més preguntes? Correcte, directament al concert, que tindreu la direcció, però sapiguem exactament a on i aneu directament allà. Han aixecat la mà per allà? No? Ara, hem preparat una miqueta de berenar i a l'hora que berenem la casa està oberta. Vull dir que podem visitar habitacions i podem visitar-lo una miqueta per aquí, i si teniu dubte xerrem. Hem portat material, que ja sé que ja m'ha dit que volia alguna samarreta, ja no hem portat gaire, vull dir però hem portat per si algú diu, se'n feia falta, De fet, aprofitant que el Dani comenta que hi ha una mica de merchandising de Macedònia, allà on hi ha la Rosa, que és la noia d'administració, aquest any, com explicava l'Anna, que fem 25 anys, ens hem tirat a la piscina a fer molts projectes socials. I portem unes pulseretes molt xules, que són per recaptar diners per als projectes socials que tenim, que a més aquestes pulseres les fan al Posidó de la Fundació, que és on està la Sor Lucía Caram, no sé si la coneixeu, aquesta monja que parla argentino-català, que surt a tot arreu, és molt guai aquesta senyora. Ens fan les pulseres al Posidó, i és tot un circuit que ens ajuda a poder col·laborar. Per exemple, ara venim la Millor del Sàhara, que hem estat muntant biblioteques al Sàhara, una experiència també molt xula, i hem pogut invertir diners en portar llibres per aquests nens i nenes, que crec que és important. Que sapigueu que teniu pulseretes també allà. Són molt xules. Sí. Molt bé, moltes gràcies.